Serà el 16 de juny quan la clàssica Xavi Tondo compleixi 4 anys, però ho farà fora de la principal competició territorial destinada a les promeses del ciclisme. L'actual pressupost organitzatiu és de 20.000 euros, números insuficients per garantir la supervivència d'un certamen que arrossega prop d'una vintena de clubs de primer nivell. La Tondo compta amb finançament local, però manca suport d'altres administracions, també del món privat. La Copa Espanya requeria un pressupost enorme, per nosaltres som una organització molt petita, a més novells, i els primers anys vam poder satisfer el pressupost i aquest darrer any va ser molt, molt complicat arribar a tota l'ambició d'aquest pressupost que ens requeria. I la veritat, bueno, vam decidir en aquest moment fer un pas enrere. Jo penso que més que un deixar de fer és una transformació necessària per poder aconseguir tirar endavant el projecte. Amb uns 8.000 euros, menys de la meitat que fins ara, és possible garantir l'èxit de la Tondo a la Copa Catalana, on comptarà amb els millors equips de Catalunya. Es pretén, a més, convidar entitats de la mateixa Copa d'Espanya. La idea és integrar-la dins del programa de festes de Sant Joan d'aquí a Valls, i hem de tenir en compte que també no deixa de tenir que Catalunya té bons equips de ciclistes d'èlit, de categoria èlit sub-23, amb clar el Compa, que participarà, suposo també el Control Pack, equipets de l'entorn, tots els equipets catalans també ja s'afegeixen, i comptarem que entre 2 i 3 dels millors equips del Copa Espanya. La quarta clàssica Xavi Tondo no disposa de recorregut encara, però eliminarà els passos intermedis per la ciutat de Valls, punt d'inici i final de la millor cursa ciclista de la demarcació.